Quina marxa que tenen els xinesos, les iaies xineses. Recordem que el govern volia dictaminar quin tipus de cançons havien de ballar als parcs. Potser que convideu a les iaies del principi al sonar d'aquest any, o que porteu el sonar al funeral d'aquest senyor que ha viscut molts anys i ho celebren d'aquesta manera a la Xina. I és que amb la música el millor és deixar-se anar, sempre que no tinguis la dona al costat. Hi ha qui diu que els xinesos no tenen ritme al cos, no són com els negres. És una cosa genètica. Jo crec que és una qüestió d'influències externes, que ha d'anar entrant música nova, el breakdance, el hardcore, o tot junt, no? Els humans som éssers que ho copiem tot, ens deixem influenciar per les noves tendències. No només els xinesos copien. Els vailets són qui més copien les accions que fem, així que us heu de comportar. Tampoc ens hem de posar tan puritans, només li està donant la teta al seu germanet. Curiós això del body painting, no? Estàs veient les tetes però no les estàs veient. O estàs veient la distribució del pis en aquesta immobiliària. Cada cop s'estan deixant anar més els xinesos. Abans no es fotien ni un petó en públic. Però ara se't fot anar a follar una estació de tren. El cos també s'ha de limitar, si no tota aquella violència i contenció surt per algun lloc. A la Xina no es sol veure violència pel carrer, Bueno, en el trànsit sí. I és que cada cop fabriquen millor les motos. Els camions els doten d'intel·ligència artificial. O d'aerogeneradors de regreso al futuro.